Desde Barcelona Digital os invitamos a participar en la 8ª edición de los premios B-Digital a la innovación digital. En 2009 presentaron su candidatura más de 80 empresas. El següent pas en el procés de digitalització de les escoles. Ver el impacto de la polución en las costas y en el entorno marítimo. Utilizar la interactividad y el audiovisual para poder ejercer actividades formativas, divulgativas. Analitzar, indexar i identificar tota la música arreu del món. Y al moverse juega con los objetos que hay en esa pantalla. Que ens dediquem a fer solucions computacionals per al disseny de nous fàrmacs. El cos humà està format per òrgans, els òrgans per teixits, els teixits per cèl·lules i dintre de les cèl·lules hi trobem el nucli. Una aplicació per donar la informació de l'estat de les estacions de bicicleta Bithing. El GEXAM com a eina informàtica de generació d'exàmens en línia. Ya está abierta la convocatoria para los premios B-Digital a la innovación digital. Os animamos a presentar vuestros proyectos. Podéis encontrar toda la información en bdigitalglobalcongress.net.